L'alternativa real era no gaire lluny, a la plaça del Fòrum, amb en Joan Amèric. I l'alternativa amb la que es disputava una mica més el públic era el cau amb els 13. Anem a pams. En Joan Amèric va actuar a la plaça del Fòrum convidat per la cadena SER. Diu ell que després de la bona acollida que va tenir el concert del Bertrina de Reus, organitzat per la mateixa emissora. En Joan Amèric, protagonista absolut a l'escenari de Tarragona, va oferir un concert de prop de 2 hores en les que va repassar, encantador com sempre, temes de gairebé tota la seva discografia, tot i que, com no, va predominar la promoció del seu darrer disc Obert. Fins i tot quan el públic més animat estava i demanava algun bis fora del previst, n'Amèric, amb el millor dels seus somriures, deia que estava descatalogat. Jo crec que ha estat preciós, eh? Era un espai relativament gran per a tocar, dic relativament, per a tocar amb una guitarra i una veu, en un escenari gran, un bon equip, de so i de llums. Han posat moltes cadires aquesta tarda i a mi em feia por que han posat moltes cadires, dic, joder, què passarà? I bé, s'han omplit i s'han quedat. Bé, això me fa estar content. S'han quedat i, bueno, fins i tot cap a... Tinc la sensació de que, no era públic incondicional, que des del primer moment ja estan amb tu. I això me fa estar més content perquè a poc han anat entrant i em sembla que a partir de la meitat cap al final ja s'han entregat i jo també. Està clar que una de les coses que més bé sap fer en Joan és crear bon ambient, tant amb el públic com amb els periodistes i com amb els altres músics que tocaven al costat. Avui érem competència, sembla, perquè a la mateixa hora, en 2 places que estan bastant a prop, cantaven 2 grups de rock i jo. Però era una competència molt, molt bonica. Se li pot dir competència o se li pot dir diversitat de propostes. De fet, jo... ara quedaré bé, no? O sigui, jo, sincerament, he fet una nota que deia, per a un grup que estava fent la prova allà, en el rock, Batxoqueta, sé que sou valencians, salut, sóc Joan Amèric, actuaré en la plaça del costat, espero que tingueu molta sort i vos vaig a bé i ja mos veurem. El missatge els va arribar als Batxoqueta. Ah, molt bé, molt bé. Estem en la mateixa companyia discogràfica i ens ha enviat una carteta, ens ha saludat i tal. I molt bé, molt bé. Li tornem el... Tu si posava la carteta? Què posava? Soc Joan Amèric i... Soc Joan Amèric, estic a la plaça del Fòrum i una salutació molt forta i és que sort. Que tingueu molta sort. I nosaltres li ho han tornat. Per acabar, els 13 que tocaven al cau. La veritat és que no massa cosa us podem dir de la seva actuació, tot i que per l'afluència de públic val a dir que com a mínim va crear expectativa. Va ser del ple que estava que no van poder enregistrar imatges d'aquesta banda d'excombatents, entre els quals el Berna dels Mítels, que ara és el cantant de la nova banda, els 13, de la que aviat ens sentirem i ens sentireu a parlar.